Sí, Déu-n'hi-do, la gent que està aprofitant les últimes hores per fer-se encara amb un dècim, tot i que els números que queden, evidentment, són els menys desitjats, com per exemple els inferiors a 10.000 o els superiors a 90.000. Els més desitjats i, per tant, els més venuts, en canvi, són els que acaben en 13 o 14 o, per exemple, el 46.664 que identificava el president Mandela a la presó. Sigui com sigui, tots els números estaran al bombo. Aquest any es repartiran 2.300 milions d'euros en premis i per primer cop Hisenda es quedarà amb un 20% dels premis superiors a 2.500 euros. Ho dèieu, al principi les vendes han baixat lleugerament, tot i que menys que l'any passat. Unes vendes que han baixat també en part gràcies o per culpa de la grossa de Cap d'Any, que aquest any per primera vegada tira endavant la Generalitat de Catalunya. Aquí a Sora, aquest petit poble de 1.500 habitants, es venen 2,5 milions de dècims. És l'administració de l'Estat que més dècims ven, la majoria, un 86% per internet. Des d'aquí surten dècims a tot el món i estadísticament les probabilitats de que la grossa caigui aquí és d'un 19%, un 19% de que aquí caigui un dels 5 primers premis. Tot i això, ja fa 6 anys que aquí la grossa passa de llarg. Què faria vostè si li toqués la grossa? Hombre, Celebrarlo a lo grande. De todo, de todo. Coche, casa... Me iría de viaje y muy lejos de aquí. Tot i que aquest any amb menys diners, per primer cop Hisenda via impostos s'endurà el 20% de tots els premis a partir de 2.500 euros. Podían quitarlo ya del premio y que tú sepas que lo que te toca es para ti. Si el dècim premiat és compartit, El que valdria la pena és anar-lo a cobrar tots, és a dir, portar tots els DNIs de les persones que participen del dècim, perquè després, a l'hora de fer el repartiment dels diners, no hi hagi cap problema amb justificar l'entrada de diners. 8 de cada 10 ciutadans jugaran aquest any a la loteria de Nadal, segons un estudi de la consultora TNS. Cadascú uns 50 euros de mitjana. Compro más por la tradición que porque me vaya a tocar. La probabilitat de guanyar el primer premi és d'un 0,00001%. Més fàcil, una entre 100.000. El 38% dels espanyols que treballen, si els toqués un bon premi, deixarien de treballar. Deixaries la feina? No creo que pueda. continuaría pero haciendo lo que me gustase. I gairebé tots, un 96%, ajudarien a altres. Daría algo a Cáritas o a Beneficencia. Y mi madre también quiere una casa en Formentera, le regalaría una casa en Formentera. Que a la gente que le toque sea que lo necesite. Y le deseo lo mejor en esas Navidades.